activitats com juguem, llegim amb els nostres padrins. També hem après coses amb ella i noves que m'ha ajudat en el col·le també. Dimecres jo vinc cada dimecres vinc a Aula Oberta i d'Aula Oberta tenim activitats a la Biblio que llegim, juguem, fem diferents activitats divertides. Jo vaig apuntar-me perquè sabia que es feia aquest voluntariat des de la biblioteca i volia provar perquè em semblava que feia falta per tot el que s'està escoltant de la manca de comprensió lectora que n'hi ha als nens i també com a educadora ambiental volia saber com enfocar com s'enfoca una activitat des d'aquí. Doncs jo me vaig assabentar que existia aquest programa i com que he disposat de més temps perquè m'he jubilat, vaig pensar si puc donar un cop de mà a aquesta mainada perquè per les mancances que tenen i tal, i és veritat que també a mi també m'ha anat bé perquè m'ha agradat connectar amb ells. Repeteixo perquè em satisfà molt quan arribes a final de curs i veus tot el que s'ha adelantat, que no ho sembla. Dia a dia no sembla que hagis fet tant, però després es veu tot el que ha adelantat. La veritat és que aquest any, quan ens vam conèixer, la Blanca i jo, vaig pensar que seria molt complicat. A la Núria li vaig comentar aquest any m'ho has posat molt difícil, però és una satisfacció perquè ella hi posa molt d'interès i jo crec que acabarem molt bé. Crec que sí. Jo soc la Gemma i ja porto uns quants anys fent l'èxit. Aquest any hem notat una mica de diferència perquè són nens més petits, però hem intentat trobar altres maneres de fer entrar la lectura o de buscar altres coses com inventar-nos històries o pintar amb històries, inventar-nos històries pintades també ho hem fet, i fer jocs i intentar que d'alguna manera llegir una estoneta i a l'altra estoneta fer jocs, pintar, buscar remenar la imaginació per trobar aquestes alternatives de no només agafar i obrir i llegir un llibre, sinó buscar altres camins per arribar a l'interès de la lectura i buscar altres formes. Ha sigut una mica un repte, no? Més el repte d'aquest any ha sigut aquest. Què hem fet amb aquests llibres? Els hem llegit primer, llavors agafar una de les coses que més li ha agradat i ho posem a la llibreta. I la veritat és que li agrada molt dibuixar i cada dia fa un dibuix, posa primer la data, el que hem fet, alguns cops ho faig jo, altres vegades ho fa ell, però li agrada molt. A veure, al principi em va costar una mica perquè jo veia que no hi havia manera, però a veure, ve molt bé, des del primer. No vaig començar amb ell, vaig començar amb un altre nen, però de seguida que va arribar ell, fantàstic. A més, de seguida va voler agafar llibres i mirar-se'l, li agrada molt buscar coses, però el tema de llegir pensava, mare de Déu. Però, he vist un canvi espectacular i jo crec que ell, a més, que disfrutes venint. Saps allò que el veus quan arriba, que està content, que busca, que va mirar. Ell ara tria ell els llibres, jo no busco res, em diu vull aquest i aquest.
i molt bé, a mi em passa l'hora volant. Lo que a mí para la experiencia es Mira esto. la estona que estem amb ells, bàsicament. Perquè Mira esto. sí, aquest no el coneixem, perquè bueno, jo soc molt lectora i crec que els nanos han de tenir una referència perquè els faci llegir. Jo crec que el més important que li dediquem als nens és el temps. I llavors, encara que estem jugant o llegint o només que ells agafin aquest hàbit els anirà molt bé per la vida en general, per descobrir un món diferent, no? O pels estudis i en general per la vida. Llegir és molt important. Li agrada molt pintar i ens agrada molt els dos explicar històries inventades. Ens ho vam passar molt bé un dia, que sí, explicant històries. Que sí? Bueno, és un nen tímid, però quan està disfrutant se li nota molt. I bueno, ha sigut una experiència molt maca i molt agraïda, perquè no t'ho esperes que un nen tan tímid se t'obri d'aquesta manera. I a mi m'ha encantat.